o clarificació de què és en concret el projecte este de la via PAR. Després Miquel farà un poc indicar com està la qüestió de l'expedient administratiu, des del punt de vista legal també, i Fernando dirà en concret com s'ha constituït la coordinadora i quines activitats s'està portant i quins projectes. El projecte de la via PAR és una revisió del anomenat distribuïdor comarcal que fins darrere es va poder parar per la pressió de veïns, però que estava com a dormir i ara s'ha realitzat en forma d'una carretera que va des de Paterna a Sant Pere Godella, ja està bé, i després de Godella fins a la mar de 13 quilòmetres, passant per Godella, Rocafort, Montcada, Empara de Patriarca, Pollos, Alcalá del Solell, Xera, fins a Matarroges, fins a la mar. I després hi ha un altre tros d'aquesta carretera que aniria des de Godella a Rocafort fins a Montcada. I hi ha una tercera cosa que diuen la biela, que la teniu ahí, a la banda està ahí com un tros que està així com despenjat. La biela és una unió entre l'autovia de Llíria i la carretera de Llíria. Ho inclouen ahí també, però no sabem exactament el paper que té o que tindrà, perquè igual també és un inici d'una altra ronda. En fi, això seria l'esquema del projecte. Ho justifiquen dient tota la qüestió de que és necessari disposar d'un eix viari estructural de la relació amb la mobilitat entre els pobles, que serà sostenible, que tindrà el mínim impacte ambiental, però evidentment es tracta d'una autovia de 4 carrils, en els absents i la mitjana. El que passa és que té algunes, teòricament, diuen que tindrà un carril bici i un carril peatonal. Però clar, això és una cosa molt estranya també, perquè carrils una autovia fora del poble, separat de... Sabeu que no quadra molt, no? I a més perquè tindrà uns arbres, tindrà... Respecte d'això, respecte de com es presenta, podem preguntar sobre com s'utilitzen les paraules, no? Això de la qüestió de que és un eix intermodal. Li diuen intermodal, però intermodal significa exactament la connexió de diferents modes de transport, no una autovia fonamental, que és el que és una autopista, ja està. Que vinga un carrer bici, això és una tesi que no està molt clar per a què pot servir. Tampoc està clar que pugui servir per a el que diuen, per descongestionar el tràfic. És a dir, quan se fa una autovia, evidentment, en un primer moment sí que es descongestiona el tràfic, però com que de seguida es converteix en una via ràpida d'unió, no entre poble i poble, perquè això és molt raro, és molt estrany. La gent no és un poble per anar al poble següent passant per l'autovia, sinó que va directament de poble a poble. En realitat és una via ràpida de llarga distància. La qual cosa el que fa és intercomunicar autovies que ja estan anteriorment i en la qual cosa ràpidament se satura el tràfic, que és el que passa quan no hi ha altres alternatives, més que les autovies. Més que això, de primer moment es congestionen però de seguida se col·lapsen. Cap de tot el temps. De fet, quin sentit té fer una altra autovia en l'Horta Nord? En l'Horta Nord tenim la Ronda Nord, que s'ha inaugurat fa un any, que és la que passa per les afores de València. Després hi ha un projecte del nou bypass, paral·lel a l'anterior, i està la via PAR. Després són sumes de diferents autovies que es presenten cadascuna d'elles al públic com si fora la solució, però que no es presenten com un projecte total. Clar, si es presentara com un projecte total, es podria de una manera molt clara que hi ha un excés de projectes, sinó que el que fan és dir, mira, ara fa falta la ronda no, estupenda. Ara fa falta el carril, el bypass, no? El nou carril del bypass, el nou bypass, estupenda. Ara fa falta la via PAR. Sempre diguem, estupendo, no? No, perquè el que hi ha és una ocupació realment abusiva de l'Horta i que, a més, des del punt de vista pràctic, no soluciona realment els problemes de mobilitat.
La pregunta es, pues, un poc què passa amb la gent que no pot dir res respecte dels projectes que se fan, sigui d'infraestructures, sigui de la via nord, però ja d'abans d'aprovar-se, o sigui, no en el moment de fer al·legacions i tot això, què passa amb la participació democràtica i què passa, doncs, en fi, qüestions ja com què passa amb la terra, no? Què passa si tot s'ha de convertir en una mercaderia o què? Són preguntes així més generals, però que són molt importants. En primer lloc, recordar-vos lo que s'ha comentat, que no és un projecte nou, este projecte ve de 1989, que aleshores es denominava Corredor Comarcal Nord, que en aquell moment va ser impulsat pel govern socialista i que gràcies a la mobilització ciutadana se va parar. Què vull dir en això? Pues que nosaltres en principi no anem en contra de cap partit, simplement estem en contra de la construcció de l'autovia, perquè moltes vegades se nos titla d'un color o un altre polític i no és així. En primer lloc, el que es va fer per part de l'administració va ser la declaració d'urgent ocupació dels terrenys afectats per el projecte en la llei d'acompanyament de mesures fiscals de 2007. Això què vol dir? Vol dir simplement que el projecte es podrà dur a terme o es podran expropiar els terrenys mitjançant la llei d'expropiació de 1956. El 10 d'octubre del 2006 se produeix l'adjudicació a una UTE, que és una unió temporal d'empreses formada per Alsurinsa, MS Ingenieros i SEP, són tres empreses espanyoles, per un import de 3,5 milions d'euros, vora 593 milions d'euros. El període d'execució de redacció del projecte són 18 mesos. En l'anunci que vàrem veure, es publicava, en cap moment s'esmentava la necessitat de redacció d'un estudi d'impacte ambiental. Hem de suposar que sí que ho faran. Si tenim en compte quan es va publicar i això, deu d'estar a punt d'acabar-se en termini legal, s'allargarà com sempre passa en aquestes coses. Nosaltres hem demanat alguna vegada, de fet una, informació de conforme estava el projecte i ens havien comentat que estava encara en fase d'estudi. Així vegem algunes coses que no les trobem molt clares. Per un costat, no sé si sabeu que existeix el Pla d'Acció Territorial de l'Horta, que s'estableix en la Llei 4/2004 d'Ordenació del Territori i Protecció del Paisatge, que, en poques paraules, és un pla d'acció territorial que ha d'establir quines són les actuacions que se poden dur a terme i com dins de l'àmbit territorial de l'Horta i quines zones s'han de protegir més o menys. Això és una llei que va fer la Generalitat Valenciana en el 2004 i que a dia d'avui encara no ha desenvolupat aquest pla d'acció territorial. Com que no està, jo crec que des de l'administració s'hauria de mantenir una actitud de cautela o de moratòria i no dur endavant projectes tan agressius per al medi fins que no siguin aprovats. Independentment de que després el pla d'acció territorial ens agradi menys o menys, però com a mínim esperar-se. Per un altre costat tenim el tema de la llei de participació pública i d'accés a la informació de caràcter mediambiental i la llei d'impacte ambiental recentment canviada, que el que fan o el que absorbeixen d'alguna manera és el compromís o el conveni d'Aarhus que se va firmar per part de la Unió Europea i que Espanya va acceptar en el 2004 en el sentit d'afavorir la participació ciutadana en la presa de decisions per part de les administracions públiques. En aquest sentit, s'ha fet per part d'algunes associacions culturals i ecològiques, com és la de Massarrotxos, la sol·licitud de declaració de persona interessada per a que en la redacció d'aquest projecte i en el període d'al·legacions se l'informe en tot moment de com està el procediment. Clar, així jo veig unes coses que no les veig molt clares, perquè si el procés d'informació s'ha d'evacuar, segons diu la llei, abans que totes les opcions relatives al projecte estiguen obertes, tant en el contingut, l'extensió i la definició del projecte, me sembla un poc estrany el fet que se licite tant de l'avantprojecte, el projecte bàsic i
i el projecte d'execució tot al mateix temps. Per què dic això? Perquè si el públic interessat, les entitats que ho sol·liciten, han d'emetre la seva opinió abans de que tot estiga tot obert encara, no estiga res decidit, i aquesta informació pública es produeix quan el projecte d'execució ja està acabat, difícilment qualsevol argumentació, per molt fundada que estiga, se podrà dur a terme o influirà en la modificació del projecte. A la vista de la situació que tenim, un atac més a l'Horta, hem juntat gent, per desgràcia la majoria són de Godella, no hi ha la quantitat de pobles que ens agradaria, i hem format una coordinadora que es diu Horta Viva Sense Autovia, coordinadora interpobles Horta Viva Sense Autovia. I l'objectiu primordial és clarament que no se faci l'autovia, l'autopista, que diuen via mar, que posen el nom, els sabrets, és una autopista, a més autovia de més en nom és una autopista que no fan per l'Horta. En un principi nosaltres també voldríem treballar per a buscar unes alternatives als problemes de mobilitat que sembla que hi ha. Estos problemes ja sabem que són estructurals, són de mentalitat i de valors. El primer problema està en la gent que com he d'agarrar jo la bicicleta, la pena anar a ells, vaig en el cotxe. O la gent del poble, m'han de veure a mi en bicicleta, jo vaig en el cotxe. Aquest és el primer problema i el segon és de l'administració que no crea unes infraestructures. Però la coordinadora són gent de tot tipus d'orientació política, o sigui, no tenim una orientació clara, tenim un objectiu comú i això és el que ens unís. I estem un poc començant a rodar i oberts, sobretot, i esperançats que vinga gent d'altres pobles, perquè bàsicament són gent de Godella, com ja he dit, Burxassot, Massarrotxos, Montcada, i Para de Contar, Rocafollos, Albert, Para de Contar, no tenim Meriana, no tenim Algarat, ens falten molts pobles. Que sirva també de cridar un poc, a veure si ho tenim. Tenim un enllaç a la pàgina de Perlorda que ara mateix no funciona, però que és aplicat que s'està solventant, i que ahí tenim informació tant a nivell legal de les actuacions que s'estan fent, les al·legacions que s'estan fent, com totes les activitats que fem. Normalment deixem informació i tal, i qui vulgui pot accedir.